Están aquí. Tenía molts. N'he matat un. N'he matat dos. N'he matat tres. N'hi ha un altre, hi ha un altre grup. Necessito més gent. Gràcies. Aquest és un altre. Ja està, ja està. Puta mare, sóc el puto Kill Leader. I guess that was the last one. Good work. You're the kill leader. Optics here. Close range. Give him my shield to recharge.